la sessió d'avui és mostrar-vos una eina que probablement tots coneixeu del campus virtual, que és l'eina de qüestionaris, val? Però molt focalitzada al que és l'ús de la mateixa, val? En fer exàmens presencials. O sigui, seria veure l'ús que li podem donar en aquesta activitat del campus virtual focalitzada a substituir o a fer els exàmens que fem habitualment de forma presencial i majoritàriament en paper. D'acord? Llavors, a part de comentar-vos algun paràmetre específic a tenir en compte a l'hora de configurar aquest qüestionari perquè ens serveixi per aquesta finalitat, us compartirem o us comentarem algunes propostes específiques pels exàmens en concret. Val? Coses que hem de fer, algunes coses que haurem de fer abans a l'hora de preparar aquest examen, val? I coses, algunes accions que haurem de fer durant la prova. D'acord? Llavors, lligat amb això que us comentava, veurem aspectes generals del qüestionari i, més concretament, aquests paràmetres orientats a un examen presencial. Val? Sabeu que al qüestionari li podem donar diferents usos, no? Potser el més generalitzat o el més conegut és doncs, que serveixi com a prova qualificada, no? Avaluativa, o que serveixi com a eina avaluativa, o sigui, com a eina, perdó, autoavaluativa, no? Perquè l'estudiant vagi practicant i vagi assolint alguns coneixements concrets i, clar, diferència, doncs, bueno, algunes diferències doncs, hi hauria, no? Per exemple, si el poséssim en mode autoavaluatiu, doncs seria una prova que deixaríem que l'estudiant repetís els cops que necessiti, no? O els cops que vulgui per practicar, no? En canvi, si és un examen, li deixarem fer un cop i prou, no? Llavors, els suggeriments aquests que us comentava durant la sessió i després, al final, parlarem d'això que és el navegador segur d'exàmens, val? Que són, és, bueno, ho veurem després, val? És un plus de seguretat o per evitar, doncs, còpia o que els estudiants, mentre facin la prova, tinguin possibilitat de fer altres coses, no? Val, a veure, en general, quins avantatges tindríem? El fet d'utilitzar el campus virtual, val, per fer exàmens presencials. Quan parlem d'exàmens presencials estem parlant de que agafem el grupet d'alumnes i els posem en una aula de la universitat i com que farem servir el campus virtual, doncs una aula que sigui de docents informatitzada o que tingui PCs, que tingui ordinadors. Val? També ens podríem plantejar l'ús de que cada estudiant utilitzi el seu ordinador propi, no? Tot i que, bueno, per evitar problemes puntuals de, ostres, a mi ara l'ordinador no em funciona, el navegador no se m'obre, tinc problemes de connexió amb la Wi-Fi, amb l'EduRoam, per evitar incidències diverses, doncs, aconsellaríem més aviat que es fessin servir aules en les que, bueno, ens hem assegurat a través del suport el suport multimèdia que tenim als centres de que tots els PCs funcionen i si n'hi ha algun doncs el marquem, no?, perquè no es faci servir. Però que sigui maquinari que tinguem controlat. I normalment doncs els PCs d'aula doncs tenen un manteniment, sempre hi pot haver situacions puntuals en què hi ha un ordinador que no funciona. Però aconsellem que siguin aules amb PCs, in situ, d'acord? Llavors, avantatges. O sigui, exàmens presencials són això, aula de la universitat, els estudiants posats un davant de cada ordinador. Llavors, quins avantatges tindrien relació al sistema habitual de fer-ho en paper? Bé, si utilitzem un determinat tipus de preguntes, excepte les obertes, que evidentment les hem de revisar a mà, o sigui, una a una. Si utilitzem preguntes de múltiple opció, de verdader o fals i altres tipus, com que en el moment de crear aquestes preguntes ja definim quines preguntes tenen resposta correcta, perdó, quines respostes tenen, són correctes i quines no, doncs serà autocorregit, d'acord?
Després ja parlarem de quan l'estudiant, en quin moment l'estudiant veurà el càlcul final dels punts, que això podem decidir el moment que serà. Val? Si pot ser, si serà immediatament, si serà el dia següent, si serà la setmana següent. Això ho podem decidir en tot moment. Però en si, el que és la prova, el que és el qüestionari, és autocorregit. Val? Es calcula, es corregeix sol. Si utilitzem aquests tipus de preguntes. Val? Per les obertes veurem altres opcions que tenim. Els qüestionaris ens permeten tot un sistema de configuració, val, entre ells. O sigui, ens permeten sistemes de configuració que ens faciliten moltíssim que els estudiants tinguin exàmens subtilment diferents o completament diferents dels exàmens que tenen els companys. Val? Sempre anirà en funció del tipus d'examen que anem a fer. Si és un examen que tothom ha de tenir les mateixes preguntes, el mateix ordre, etc., ho podem fer, però que sapigueu que hi ha la possibilitat aquesta de que si treballem amb bancs de preguntes, o sigui, amb moltes preguntes, val per treballar o per preguntar sobre o per examinar sobre un tema concret. Doncs si tenim una bateria, un banc de preguntes per fer la mateixa pregunta, una mateixa pregunta amb moltes variacions, el model funciona molt bé agafant aleatòriament preguntes d'aquesta caixa comuna on hi ha totes aquestes preguntes i amb el que aconseguim això de que els estudiants tinguin preguntes diferents sobre el mateix, val? Sense arribar al punt aquest de que tinguin preguntes diferents. Si utilitzem el sistema de preguntes d'opció múltiple, el model molt fàcilment ens barreja l'ordre ABCD, val? Amb DC, ABCD ens ho barreja aleatòriament també. També li podem demanar que ens barregi l'ordre, sempre i quan doncs, no hi hagi, en la prova no hi hagi una seqüència lògica de que per respondre a la pregunta 2 l'estudiant hagi d'haver respost el problema anterior. No? Si es poden respondre de forma més o menys aïllada les preguntes o de forma separada, doncs li podem demanar que ens barregi les preguntes i encara que utilitzem les mateixes 10 preguntes per fer aquell examen, doncs els estudiants, aleatòriament, l'ordre el tindran tots diferent. Val? Per tant, segon gran avantatge és que tenim totes aquestes opcions, de que l'examen final, la presentació de les preguntes, de l'ordre de les preguntes, o sigui, de quines preguntes, de l'ordre de les preguntes i de l'ordre de les respostes, en casos de preguntes de múltiple opció, sigui tot aleatori. Val? Tot això és per cada estudiant sigui tot diferent. Un altre avantatge, tot el que generem, evidentment, inicialment, quan no tenim cap tipus de pregunta generada i hem de crear les preguntes de nou, tot i que les tinguem en paper, les hem de passar en format digital, doncs hi ha una feina, hi ha una inversió de temps, però és una inversió de temps que pot ser amortitzada a llarg termini, perquè tot allò que generem és reutilitzable. És reutilitzable íntegrament tal com hem creat una pregunta determinada o introduint-hi petites variacions. És molt senzill quan tenim una pregunta creada amb opció múltiple. Agafo d'exemple l'opció múltiple. És molt senzill anar fent còpies d'una mateixa pregunta i introduir-hi petites variacions. Val? Amb la qual cosa, la major part, o sigui, la pregunta en si, la feina que hem tingut de generar aquesta pregunta, és el 90% reutilitzable si fem una còpia i variem part de les opcions que té per respondre. D'acord? Al mateix nivell que les preguntes, els qüestionaris que tenim generats, també d'un any per l'altre o 2 anys després podem agafar el mateix examen, utilitzar-lo tal qual el teníem fa 2 anys, o hi podem introduir petits canvis. Tingueu present que lligat al punt anterior, si estem utilitzant bancs amb moltes preguntes i exàmens configurats amb tots aquests sistemes aleatoris que us comentava abans, pràcticament el qüestionari pot ser el mateix el que fem servir un any a l'altre, perquè la probabilitat de que un estudiant, per molt que li expliqui a un alumne del curs vinent quin examen va tenir, la probabilitat de que li surti el mateix examen és molt remota. Val? És una probabilitat molt remota. I per últim, doncs, amb el tema que està de moda aquests dies amb Glasgow i etcètera, doncs, tenim el tema de la petjada mediambiental. Per una banda,
estalviem paper, i per l'altra, a part del material, clar, els exàmens que són que compten a la qualificació final de l'assignatura o que tenen pes a la qualificació final de l'assignatura, per normativa acadèmica s'han de guardar X temps. Llavors, clar, si a part de gastar el paper, allò ho hem ocupa un espai, hem de gestionar-ho d'alguna manera, allò s'ha de guardar, no? Si utilitzem el campus virtual, doncs tot això queda guardat en el mateix campus virtual i, per tant, doncs tenim estalvi de material i estalvi d'espai físic, no? Molt bé, continuem. Els aspectes generals del qüestionari. Jo assumeixo que dels 22 assistents que estem ara mateix connectats aquí al webinari, pràcticament tots coneixereu l'eina de qüestionari, sobretot havent passat pel període de pandèmia i que en major o menor mesura l'haureu fet servir. No sé si per fer exàmens finals o no, però bueno, l'eina us sonarà. Però la meva idea era aquí comentar-vos aspectes molt generals del que pot fer un qüestionari, val? Lligat amb tot el que us comentava abans. Un qüestionari ens permet gestionar o mostrar als estudiants diferents tipus de preguntes. Preguntes d'opció múltiple, de verdader o fals, vale? Les que teniu aquí, d'acord? I algunes més. Ens permet, com us comentava abans, barrejar respostes dintre d'una mateixa pregunta en cas de preguntes de múltiple opció. A nivell de feedback, és a dir, de què veurà l'estudiant un cop hagi contestat el qüestionari, val? Si veurà els punts que haurà obtingut per cada pregunta, si veurà la resposta correcta, si veurà el càlcul final de la suma de tots els punts. O sigui, tota aquesta informació està desgranada fins a un punt que podem decidir quan l'estudiant acaba de respondre el qüestionari, quina informació li mostrem, si li mostrem o no, quina informació li mostrem i en quin moment li mostrem. D'acord? O sigui, podríem decidir mostrar-li en el moment que acaba de contestar el qüestionari, però quan tanca, quan surt, diguéssim, de la prova i torna a entrar, ja no la veu, per exemple. O que quan acaba de fer la prova no veu res, no veu quina puntuació ha obtingut, ni de les parts, ni de les preguntes, ni de tot el qüestionari, però ho podem programar que això ho vegi doncs, a partir del dia següent, per exemple. És tot configurable. D'acord? I un punt que també, com que estem en els exàmens presencials, val, té una eina o una gestió molt que facilita moltíssim el que és la revisió de les preguntes de resposta oberta, val? Les típiques preguntes d'explica tot el que sàpiga sobre preguntes de text obert. Llavors, aquestes preguntes de text obert, clar, a diferència de quan ho tenim en paper, no? Imagineu-vos que tenim 100 estudiants i fem un tipus test i al final una pregunta oberta, o al revés, però n'hi ha una. Clar, hem d'anar agafant dossier per dossier, obrir, buscar, localitzar la pregunta, revisar-la, d'acord? Ho podem fer examen per examen, quan arribem al final, següent. Bé, Moodle té té un lloc, diguéssim, dintre de l'examen, quan existeixen aquests tipus de preguntes, en què li podem dir que ens llisti totes les respostes d'una mateixa pregunta, les respostes que han fet tots els estudiants d'una mateixa pregunta en una mateixa pàgina. Així ens concentrem a fer la revisió d'aquella pregunta concreta, val? I quan l'acabem doncs anem a la següent. Val? Però ens facilita moltíssim aquesta gestió, diguéssim. D'acord? Val, què farem primer? Primer el que mirarem és, començarem, diguéssim, des del punt de vista de l'estudiant. Ara el que farem és obrir us obro el Moodle, d'acord? Entro com un estudiant que es diu estudiant 3. Llavors, el que faré és simplement respondre un qüestionari. Tenim el punt de vista de l'estudiant, entro aquí, entro en una pantalla on, en principi, aquí tenim la descripció de la prova, no? Quantes preguntes tindrà, de quin tipus seran les preguntes, com puntuarem cadascuna de les preguntes, quin temps disponible, quina serà la nota mínima per aprovar. Val? Llavors, bueno, aquí en aquest cas li demana una clau que posem nosaltres, que decidim quan la donem a l'estudiant, quan entra.
Llavors, l'estudiant entra, no? Es troba les diferents preguntes. En aquest exemple molt senzill que us he posat, només són 5 preguntes i totes són de múltiple opció. D'acord? Llavors, marcaria les opcions i quan acaba de marcar les opcions, a veure, 5 preguntes, ja està, acabem l'intent, ho enviem i ja està. I l'estudiant, doncs, bueno, ja té l'únic intent permès que tenia de respondre aquest qüestionari exhaurit, ja no té el botonet aquí per respondre més, i aquí tenim informació de quan l'ha fet. L'ha fet avui 4 de novembre a les 12:23, d'acord? I fixeu-vos que aquí no veiem res més. Aquí hem decidit que l'estudiant, quan acabi de respondre aquest examen, no veurà ni punts, ni veurà el càlcul total de les puntuacions de les diferents preguntes, no veurà què ha contestat a cada pregunta, no veurà quina és la resposta correcta en cas de que s'hagi equivocat, d'acord? Llavors, què més? Lligat amb això, quin feedback concret podem mostrar a l'estudiant? Això tindria a veure amb el que Moodle, a dintre dels qüestionaris, parla d'opcions de revisió. Llavors, per fer-ho, ara el que faig és entrar com el professor de l'assignatura, vaig al qüestionari que acaba de contestar l'estudiant, i aniré aquí als paràmetres, i us mostro el que ja he comentat en veu alta, que són les opcions de revisió. D'acord? O sigui, podríem decidir què és el que veu l'estudiant en aquests 4 moments, mentre respon, mentre està responent, quan ha acabat de respondre. Després que hagi acabat de respondre tot el qüestionari, o sigui, més tard, quan hagi sortit i torni a entrar, no? Dintre d'un període de temps, o quan decidim que ha passat una data que haurem definit com de tancament. Ja. O sigui, de tancament vol dir que no hi haurà ningú que el pugui respondre, aquell qüestionari, que en el cas de l'examen seria un moment molt, molt concret i un lloc i una ubicació també molt concreta, no? Llavors, informació que podem mostrar a l'estudiant. Podem mostrar, imaginem-nos que ens trobem això, acaba de contestar l'examen. Si marquem, per exemple, l'intent, això vol dir de cada pregunta quina opció ens ha marcat ell, val? Si és correcte o no, veurà amb un checkbox de color verd si és correcte o amb una creu vermelleta si no és correcte. Quins punts pesa aquella pregunta en relació al total del qüestionari, val? I el tema de les retroaccions, això són feedbacks que tenim opció de definir en un examen presencial. M'ho salto ràpid, perquè no té massa sentit. Té més sentit en un qüestionari pensat per autoavaluació. Aquests feedbacks són textos, feedbacks que nosaltres podem definir en el moment de crear la pregunta en funció de cada resposta que ens doni, correcta o incorrecta. Val? Podem personalitzar moltíssim. Podem crear feedbacks en funció de la qualificació total del qüestionari. Quan acaba de respondre el qüestionari, doncs si ha tret entre un 0 i un 5, li posem un feedback. Doncs mira, necessites consultar millor tot el material que tens disponible, el tema tal. Val? Si ha tret entre un 5 i un 7, doncs li podem, val? Podem definir unes franges en funció de la qualificació i definir diferents feedbacks. Això serien els feedbacks. Però si ens centrem una miqueta en el que és l'examen presencial, tindríem l'intent, el que ha contestat, els punts, etc. Val, si jo deso els canvis i ara el que faig és tornar a la vista de l'estudiant, aquí tornem a tenir l'estudiant, actualitzo la pàgina aquesta, perdoneu. Clar, l'estudiant ha respost i ha acabat de respondre. Per tant, immediatament després de cada intent, li hauríem de dir, també permetre veure la mateixa informació. Això seria en el moment que acaba de contestar. Ja ha acabat de contestar l'estudiant, ha actualitzat la pàgina, per ell és com si hagués sortit i hagués tornat a entrar. Per tant, he de marcar-ho aquí, d'acord? Deso canvis. Llavors, l'estudiant, quan accedeix, o sigui,
tornaria, o sigui, sortiria de l'assignatura, tornaria a entrar. Llavors aquí veu el càlcul total, veu que hi ha 5 preguntes, la puntuació que ha tret, la puntuació total sobre 10. Bueno, aquí no hem llegit massa els enunciats i hem anat contestant sense fixar-nos massa en què marcàvem, d'acord? I aquí en l'enllaç aquest, en la revisió, val, té la mateixa prova i amb tot el detall del que ha anat contestant. Si és correcte o bé, què ha contestat, té marcat, si és correcte o incorrecte, d'acord? I aquí fins i tot el que podríem haver-li demanat és que ens mostrés quina és la resposta correcta, val? Que en aquest cas veig que no l'hem marcat. Bé, en general, que sapiguem doncs, que podem personalitzar, val? La resposta correcta seria aquesta d'aquí, eh? Que podem personalitzar, o sigui, podem definir bastant què és el que li volem mostrar a l'estudiant i què no. Amb un examen presencial, què s'acostuma a fer? No mostra res. Si busquem el paral·lelisme a respondre a un examen en paper, contesta l'examen i després ja l'informarem, no? Doncs seria el mateix. No marca res, el que ens surt per defecte és tot desmarcat quan creem un qüestionari de nou. I llavors, en el moment que ja sigui perquè hi ha alguna pregunta oberta que volem revisar o ja sigui perquè volem revisar què és el que ha contestat l'estudiant encara, malgrat hi hagi correcció automàtica. Però si volem tenir aquest temps de poder donar un cop d'ull, doncs en el moment que decidim que l'estudiant pot accedir, pot veure la qualificació, doncs accedim, canviem les opcions aquestes, l'avisem en un missatge del fòrum de notícies de que pot veure les qualificacions de la prova i llestos, d'acord? Llavors, això, o sigui, per aconseguir que un estudiant acabi fent això dintre d'una aula plena de PCs un dia i una hora concreta, què necessitem fer? Necessitem preparar les preguntes, crear el qüestionari i configurar els paràmetres. Llavors, aterraríem, diguéssim, el que és la fase de preparació. La fase de preparació, a part de crear preguntes, crear el qüestionari, que això no és l'objectiu d'aquest webinari, però bé, n'hi ha d'altres que expliquem doncs, com crear els qüestionaris i tenim ajudes, els passos són prou senzills, eh? Tenim ajudes amb videotutorials curtets on expliquen com fer-ho, d'acord? Llavors, la fase de preparació. A banda de preparar les preguntes, els paràmetres, les opcions generals, Jordi, no és objectiu d'aquest webinari parlar del flux d'avaluació. Estem parlant de proves concretes en exàmens presencials dintre de l'aula, d'acord? O sigui, el flux de qualificació el tractarem un altre dia. Llavors, una cosa que hem de tenir present, evidentment, si hem de posar els estudiants tots dins d'una aula, de la mateixa manera que ho faríem si féssim l'examen en paper, és reservar una aula. I aquesta aula, a més, ha de tenir la característica especial de que tingui ordinadors. I si pot ser, doncs, quan reservem l'aula, doncs, preguntar, assegurar-nos que tot va correctament, no? O sigui, de preguntar si hi ha alguna incidència amb algun ordinador, per saber exactament amb quants ordinadors comptem en funció dels alumnes que tinguem, d'acord? Llavors, altres coses que hem de pensar en aquesta fase de preparació. Quan definim el qüestionari, sabem que el qüestionari podem definir que l'estudiant tingui un intent o en tingui més d'un intent. Doncs un examen ha de tenir un sol intent. Val? Aquella hora l'estudiant es podrà, a no ser que tinguem alguna necessitat puntual, alguna justificació concreta de que li vulguem donar dues oportunitats i li vulguem donar més temps. Però si el que estem buscant és el paral·lelisme a l'examen presencial, doncs tampoc li donem dos dossiers perquè ens els contesti dos cops, sinó que ho fem un cop, no? Llavors, limitem a un sol intent el qüestionari. I llavors, una part prou important que ens ajudarà a aconseguir que els estudiants, quan estiguin ubicats a l'aula, ara parlarem del següent,
comencin a respondre tots alhora és tenir aquella clau, aquell password, no?, que hem posat, que fins que l'estudiant no l'ha entrat, no pot començar a contestar el qüestionari. D'acord? Ho veiem a la següent pantalla. És important també, de la mateixa manera que fem quan fem un examen en paper, és que l'estudiant sàpiga com serà l'examen, quantes preguntes hi haurà, tipologia de preguntes, quina qualificació necessita per aprovar, quina penalització tindrà si en cas de múltiple opció s'equivoca, etc. D'acord? Llavors, la proposta nostra per fer l'examen amb ordinadors, etc., bueno, ens hem de prendre una miqueta de temps, que amb el paper també ens el prenem, però en el cas d'aules d'ordinadors, bueno, amb tot el que implica engegar l'ordinador, que s'engegui, que es validin, que entrin, que obrin el navegador, etc., doncs, abans de que els estudiants arribin a l'aula o abans de que els deixem entrar, és important que l'eina que utilitzarem, que l'ordinador que utilitzarem a l'aula estigui engegat i tinguem nosaltres ja el nostre campus virtual amb el qüestionari obert, val? Per gestionar aquesta clau que us deia i per fer alguna altra cosa. Llavors, és important que almenys 20 minutets abans de l'inici de la prova puguem anar a l'aula. Per tant, és algo també tenir en compte quan reservem l'aula. Preguntar, ei, immediatament l'hora anterior està ocupada l'aula aquesta o no? Que està ocupada, doncs l'examen, en lloc de començar-lo a les 11, potser l'haurem de començar, si està ocupada fins a les 11, l'haurem de començar a les 11:15, 11:20, i que duri menys d'una hora, o que l'hora s'allargui per després, i a partir de les 12, bueno, és logística. O sigui, el que hem d'intentar és que 20 minutets abans puguem anar-hi, puguem engegar l'ordinador de la taula que hi hagi del professor, accedir. Evidentment, no projectarem la imatge de l'ordinador, en aquest cas, val? Perquè obrirem la configuració, es veurà la contrasenya allà que posem, no interessa que es vegi, que es projecti darrere. Llavors, quan entren els estudiants, 10 minutets abans, que hi hagi temps d'ubicar-los, val? El criteri vostre o el criteri lliure, això ja és criteri vostre, val? Que valgui la redundància, que posin en marxa, quan estiguin ubicats, l'ordinador, accedeixin a la sessió de Windows amb el seu DNI, etc, perquè sempre, ostres, no em va el password, no sé què, el domini, el que no és pas, que és estudiants o al revés. Que accedeixin a dintre de la sessió, que accedeixin dintre del campus virtual, que es validin, que entrin a l'assignatura i que vagin fins on hi ha la prova, d'acord? Llavors, a nivell d'identitat, de comprovar que les persones que hi ha allà són les que han d'estar. Depèn. Si tenim un grupet de 10 estudiants i els hem vist en un quadrimestre, o 20, depèn de la memòria de cadascú, doncs ja els coneixem. Ja no, potser no cal que els hi demanem ni DNIs, ni... Però bé, hi ha proves. No sé, per exemple, a principi de curs, amb aquest format, doncs s'estan fent tests de nivell massius d'idiomes, d'anglès, etc. Clar, passen centenars d'estudiants que són de nova inscripció a la universitat, de nova matrícula, que no els examinadors no els coneixen, doncs evidentment els demanen que s'acreditin amb el seu DNI i si cal tenir un registre fins i tot de qui ha accedit per mirar per puntejar després si cal o per fer les comprovacions que calgui, doncs demanar signatures fins i tot, d'acord? Llavors, en el moment que els tenim a tots posats, identificats, etcètera, doncs bé, això, els demanem que se situïn davant de la prova, del qüestionari, entren dins, la pantalla aquella que veiem amb l'estudiant, amb el botó de contesta, no? En el moment que tothom estigui a punt, la contrasenya aquella que us comentava al punt anterior, definir una contrasenya per poder respondre a l'intent, els hi donarem la contrasenya, la paraula aquesta que ens hem inventat. Llavors, aquesta paraula els permetrà que els que estan a l'aula, clar, evidentment, tema mòbils, no sé com ho gestioneu normalment, no sé si els feu deixar les bosses a l'entrada, quan són exàmens així que tenen pes a la qualificació final de l'assignatura, no? Bé, el tema de la clau aquest ens permetrà que en el moment que donem la clau, escriguin la paraula i entrin tots més o menys al mateix temps a respondre al qüestionari, val? I el següent punt que us comento, observem moviments... Bé, això, hem d'anar mirant per darrere, per la part de darrere de l'aula on hi ha les pantalles, no? De que tots hi vagin accedint
sense problemes i si hi ha algun problema, doncs mirar de solucionar-ho. I llavors, en el moment que tots vegem que han entrat, que ja estan responent preguntes, és important que tornem a l'ordinador nostre, del professor, accedim als paràmetres del qüestionari i canviem aquesta clau. Penseu que aquesta clau només serveix per accedir, per obrir, per entrar al qüestionari, per obrir la porta i començar a contestar. Canviant-la, el que evitem és que per algun sistema de comunicació que tingui algun dels estudiants es pugui comunicar amb algú de fora, tingui les credencials meves, per evitar possibles suplantacions, en aquest cas serien voluntàries, d'ajuda externa, amb el canvi aquest de clau el que fem és que si una altra persona intentés accedir a respondre a l'examen després d'haver canviat la clau, no podria. Ja no podria. D'acord? Llavors, amb això, el que fem és aconseguim dos objectius. Un, que seria aquest de que tothom més o menys entri al mateix moment, de que ningú s'avanci perquè el seu ordinador és més ràpid, sinó que tots, més o menys, en el moment que els hi donem que els hi diem la clau, la contrasenya, entren, més o menys simultàniament. I, per altra banda, quan veiem que tothom ubicat a l'aula, que s'ha identificat o que sabem que són els que han de ser, ha entrat a respondre, anem un momentet i canviem la clau. Val? Posem una altra, és simplement posar-la i desacanvis, ja està. I amb això impedim que qualsevol estudiant que estigui dintre d'aquella assignatura i que no tinguem a l'aula, o qualsevol altra persona fent servir les credencials de qualsevol company que estigui allà, doncs pugui entrar i pugui respondre el que no ha de respondre. D'acord? Llavors, com a últim, quan tothom ha acabat de contestar, hem acabat l'examen i tothom ja ha marxat, doncs, si volem estar segurs, podem, és una possibilitat, podem tancar l'ull, activem l'edició, tanquem l'ull del qüestionari, queda invisible per tothom i allí segur que no accedeix ningú. Si queda visible, què passa? Doncs res. La clau aquella d'accés no la té ningú, vull dir, tampoc pot entrar ningú més. Però imagineu-vos, doncs, que volem fer aquella gestió que us deia abans d'activar que els estudiants vegin les qualificacions. Doncs, bueno, podríem jugar amb les opcions aquestes, deixar-ho tot a punt i el dia que volem, doncs, anem i obrim l'ull. No? Si ho fem amb l'activitat oculta, doncs, en el moment que la fem visible, ja serà coincidirà el moment en què el qüestionari es fa visible i poden veure aquest feedback, val? Aquestes qualificacions. Que seria el moment, diguéssim, que aquesta qualificació apareixeria al llibre, a les qualificacions de l'assignatura del campus virtual. Val? Llavors, estem en el moment de resposta a l'examen. Llavors, aquí, normalment, els dubtes que sorgeixen és, ostres, i com evito que copiïn, que obrin una altra finestra al navegador, que facin cerques a internet, etcètera, etcètera, no? És el gran... Clar, això és una cosa que, si els estudiants, com en època de confinament o de pandèmia, quan fèiem les classes a distància, els estudiants han de fer les proves des de casa, és difícil de controlar. Perquè per molt que arribéssim a controlar què és el que l'estudiant té a l'ordinador que està fent servir per contestar la prova, evidentment, doncs, té això, pot tenir el cosí enginyer que se sap totes les respostes, és incontrolable. Des de casa hem de jugar molt amb el tipus de preguntes que fem, amb el tipus d'exàmens, no? Són aquells... O sigui, pensar preguntes amb apunts, no? Que es puguin respondre amb apunts. Amb altres tipus d'exàmens, des d'aules, però la situació, les possibilitats que tenim de controlar la situació, doncs, són molt superiors. Llavors, en aquest cas, el millor, o sigui, el sistema més eficient, almenys des del meu punt de vista, és aquest. És que quan ens trobem a l'aula, bueno, la imatge, perdoneu, no és ben bé d'una prova, però m'interessava aquesta imatge des de darrere de l'aula. El sistema més eficient és estar, mentre es dura la prova, excepte els moments aquests que hem d'anar a canviar la clau puntualment a l'ordinador. Mentre es dura la prova, posar-nos còmodes a la part posterior de l'aula i més o menys tenir la vista aixecada i més o menys ser conscients de que tothom té obert el mateix i té obert el que toca i no va jugant amb finestres o no va obrint coses que no ha d'obrir. És important que sàpiguen que no ho poden fer.
Sí que és molt de sentit comú, però moltes vegades cal o és millor ser posar-ho específicament, no, en les regles del joc de respondre a l'examen. Doncs, per respondre a aquest examen no es podrà fer servir cap altre programari de l'ordinador ni consultar cap altra font que no sigui el campus virtual. O no es podrà sortir de la pantalla de l'examen, tampoc es podrà consultar material de l'aula. Bueno, la qüestió és que aquesta perspectiva, aquesta ubicació, ens permet d'una forma molt senzilla i amb molt poc esforç veure que totes les pantalles més o menys tenen el mateix obert. D'acord? Llavors, lligat amb l'índex, torno una mica enrere, eh? Aquest últim punt. Aquest últim punt, bueno, navegador segur d'exàmens. És una eina que existeix, que el Moodle hi treballa bé, funciona prou bé, però bé, té pros i contres. Llavors, intento, primer, dir-vos què és això, i després, doncs, bueno, us posarem sobre la taula els pros i els contres i llavors sou lliures de decidir-vos a fer-lo servir o no fer-lo servir. Bé, un navegador segur d'exàmens, us heu d'imaginar un Chrome, un Firefox, és un navegador que es diu Safe Exam Browser, el SEB, val? És que faig referències al SEB, que és Safe Exam Browser. És un navegador amb aquest nom, que el que fa és treballar amb algunes plataformes de campus virtual, el Moodle i alguna altra, i el que fa és carregar, diguéssim, el que és el qüestionari, la prova, que hem definit, de manera que, en el moment que la té carregada, el que fa és blocar totes les altres opcions de navegació pel sistema operatiu, és a dir, per Windows o per Mac, o sigui, el fet de poder obrir altres programes, el fet de poder obrir altres finestres de navegador, altres URLs, el fet de poder fer servir les opcions del botó dret del ratolí, de copiar, enganxar, el fet de poder fer servir les tecles, les dreceres, control C de copia, control V baixa d'enganxa, val? Entre altres. Val? Més o menys és el que veieu aquí en pantalla. D'acord? Llavors, això com es configura? Bé, el Moodle, en cada qüestionari, hi ha un apartat, val, que es diu, porta el nom del navegador, i les opcions que tenim, ara n'hi ha alguna més, però actives ara mateix, el que hi ha és, per defecte surt que no, o sigui, si està que no, vol dir que aquell qüestionari es pot contestar des de qualsevol navegador dels habituals, un Firefox, un Safari, un Internet Explorer, bueno, ara es diu Edge, no? Aquest del Windows, el Chrome, etc. Si li diem que sí, si fem servir alguna de les opcions de sí, sigui una o sigui l'altra, ara us comento les petites diferències que hi ha, o la diferència que hi ha, el que fa és que aquest examen, aquest qüestionari, només es pugui respondre fent servir el navegador aquest. D'acord? Llavors, clar, què es necessita? Doncs és requisit que aquest navegador estigui instal·lat a l'ordinador que l'estudiant farà servir, evidentment, no? Llavors, a la URB, el tenim instal·lat en algunes aules, en algun aulari, no en totes. L'últim inventari que tenim és aquest que veieu aquí, que ja us diré on hi ha l'enllaç, això ho tenim a la pàgina d'ajuda del Moodle. Tenim la taula aquesta, aquí tenim el nombre d'ordinadors que té cadascuna de les sales, val? El nom de l'aula, quin centre està, el campus. Un cop instal·lat, o sigui, en el moment que l'estudiant fa el respon al qüestionari amb el navegador aquest, clar, l'accés al Moodle sí que el pot fer amb qualsevol altre navegador, però en el moment que vagi a respondre, li sortirà un missatge i li dirà no, fent servir el Chrome, fent servir el navegador aquest que estàs fent servir, no pots contestar l'examen. Llavors, això implica que tota la logística de preparació i implementació de la prova presencial a través del Moodle, doncs, variï lleugerament. Llavors, quins serien els canvis? Bé, en primer lloc, quan anem a fer la reserva de l'espai, haurem d'indicar que ens cal suport
multimèdia, mínim. Ara veurem per què, val? Evidentment, ens hem d'assegurar que l'aula que reservem sigui alguna d'aquestes, val? Quan fem la reserva també ho podem preguntar. Ei, sabeu si els ordinadors tenen tots el navegador aquest instal·lat? Ostres, no ho sabem, tal. Doncs bé, doncs fem un cau, o un sau, ara es diu, no? I llavors que el suport multimèdia del centre ens contestarà i ens dirà si està instal·lat els ordinadors, si està tots, no està tots. Està... En principi, les aules aquestes que tenim recollides estarien tots, però bueno, no està mai de més assegurar-nos de que d'acord, l'aula 206 d'enologia, realment 25 ordinadors, els 25 tenen el navegador segur, puc comptar que 25 estudiants podran fer la prova aquell dia, no està de més, d'acord? I llavors, clar, amb l'experiència que tenim de fer servir aquest navegador, clar, ens trobem que si parlem dels temps aquests que dèiem aquí en condicions normal, dels 20 minutets, dels 10 minutets després que entrin els estudiants, etc. Bueno, hi ha hagut algun contratemps i bé, creiem que és, si es fa servir, si decidim fer servir aquest navegador, que ja heu vist, el que ens aporta en relació amb un de normal. Aconsellem sòlidament que en un moment previ a la prova, si pot ser amb bastant de marge, anem a l'aula, tinguem la prova configurada i fem una simulació real. Obrim un dels ordinadors, o un parell o tres dels ordinadors dels estudiants, i amb l'acompanyament d'un suport tècnic multimèdia, doncs ho provem, d'acord? Si fem servir un navegador convencional, bueno, no ho veiem necessari. Si fem servir el CEP, si volem assegurar que la prova el dia i a l'hora programats anirà sense problemes, millor que fem aquesta feina prèvia. Què passa? És necessari utilitzar el CEP? Per mi, no. Què ens aporta de positiu? Home, ens afegeix... O sigui, de positiu ens aportava tot això d'aquí, no? Ens bloca l'opció de que puguin obrir altres programes, de que puguin obrir altres... Bé, sí. Però no hi ha res de tot el que hi ha aquí, val? Que ubicant-nos en un lloc com aquest que us ensenyava la imatge, d'aquí de la dreta, no puguem fer. O sigui, estant darrere, veiem més o menys les pantalles, amb el que dura l'examen, l'hora o el temps que duri l'examen, en principi no podran fer res de tot això. Llavors, des del meu punt de vista, no és necessari. Per què? Bueno, inconvenients són aquests dos grans, no? A grosso modo, ens afegeixen més elements a la logística de la prova. El navegador aquest només està instal·lat, com us mostrava aquí, a determinades aules. Per tant, potser ens va bé fer la prova en una altra aula que no el té. I requereix anar abans a l'aula a provar, que és el que us deia, de fer un sau, de quedar i de fer una simulació, bueno, pues perquè hi ha hagut, bueno, hi ha vegades que doncs, es fa servir una aula, bueno, això després ara la tornada de la docència a la presencialitat, les aules aquestes havien estat, els ordinadors aquests havien estat tant de temps parats que a l'hora d'engegar l'ordinador, doncs vinga, ara tornem a carregar la imatge, descarreguem actualitzacions, no? El sistema aquest d'imatges o de domini que té la universitat. I llavors, hem anat 10 minuts abans de l'aula, però els PCs han necessitat no sé quant de temps per actualitzar-se. Doncs, bueno, podria ser que en alguna d'aquestes aules la versió del navegador aquesta no estigués actualitzada a l'última, per exemple, no ho hem provat abans, anem allà i ens trobem que no podem fer la prova tal com teníem previst fer-la. Per tant, per assegurar el tiro, hem d'anar a l'aula abans de provar. Per tant, acaba sent temps de més que si ho posem en un costat de la balança, el temps de més preparació que requereix això, amb el temps o amb la ubicació que hauríem d'agafar fent servir un navegador normal, no? Aquesta proposta que jo us faig de posar-nos darrere del tot de l'aula, jo no sé què compensa més. Això llavors que ja queda a l'opinió, és lliure a l'opinió de cadascú, d'acord? La meva conclusió,
El que us deia, obtenim el mateix ubicant-nos darrere l'aula i mirar a veure més o menys les pantalles que tenen projectat, o sigui, que tenen carregat, que estan fent els estudiants. I jo, sincerament, crec i estic molt convençut de que el temps de preparar tot l'altre, millor que el dediquem a pensar bones preguntes i que les preguntes dels exàmens creixin en nombre, en qualitat, i que això ens permeti plantejar-nos doncs, variants d'exàmens amb preguntes aleatòries, o sigui, que creixin aquests bancs de preguntes i, per tant, la probabilitat de que els estudiants tinguin exàmens iguals sigui molt cada vegada que tendeixi cada vegada a zero, a més petita, etc. D'acord? En principi, són les 12:53, hem començat... Ai, sí. Bé, anem bé de temps avui. En principi, és tot el que us volia explicar. Llavors, si us sembla bé, no sé si per aquí al xat durant la presentació hi ha hagut algun dubte. No, és que avui m'estic explicant a la perfecció, ja ho veig. Superbé, Andreu, no hi ha cap dubte. Llavors, si no hi ha dubtes o és que la gent ja ha desconnectat l'altaveu i se n'ha anat a fer un cafè, que ve de gust ja en aquesta hora, o bé és que ho he explicat molt bé. No, en sèrio, qualsevol dubte que tingueu, poseu-lo al xat, sentiu-vos lliures d'obrir el micròfon i plantejar-lo. Sí, de fet, la Regina ha aixecat la mà. Si vols obrir el micro. Perfecte. La Maria Dolors, també donem pas a la Regina. I després tu, Maria Dolors, va bé? Perfecte. Bueno. Vale. Regina, digue'm. Sí. Bueno, moltíssimes gràcies, Andreu. T'has explicat superbé, com sempre. I bueno, gràcies a tot l'equip, perquè realment sí que us ho repetim sempre, però la tasca que esteu fent és superimportant per nosaltres i ens facilita moltíssim la nostra feina com a docents. Una qüestió que jo tenia, potser és perquè jo soc molt rebuscada i el reste de l'equip de professors i professores en el que estic a l'assignatura no ho és tant. No, però nosaltres sí que ens plantegem fer l'examen doncs, presencialment, però mitjançant els ordinadors individuals de cada un dels alumnes. La nostra idea era fer-ho en sales que tinguessin ordinadors aquí a la URB. Bueno, nosaltres tenim a més de 90 alumnes, ens és impossible posar-los en aules paral·leles aquí a la facultat perquè no tenim espai suficient. Llavors, cada un amb els seus ordinadors particulars ho faran. Un dels dubtes que a mi em sorgeix és que imagino que no hi ha resposta. És que bueno, la meva cosina que està estudiant a la universitat em diu que ells el que fan és gravar la seva pròpia pantalla. De tal manera que ells es posen a gravar la pantalla, fan l'examen i després per la recuperació o per l'any que ve ja tenen totes les preguntes guardades. I realment, si hi ha alguna forma, imagino que és complicat, de veure com gestionar això. Però no ho sé. Mira, la proposta, o sigui... La proposta és, en funció del tipus d'examen que acabeu fent, clar, evidentment, si és un examen, que és el mateix examen per tothom, les mateixes preguntes per tothom, encara que les barregem d'ordre, val? Clar, evidentment, poden gravar la pantalla o li poden fer una foto si tenen opció, o poden fer captures de pantalla o en vídeo o amb el que sigui, o poden ser estudiants que tinguin memòria prodigi i se'n recordin dels 10 enunciats o dels 20 enunciats que els hi poseu, no? I si són de múltiple opció, hi ha gent que té molta capacitat també per memoritzar respostes. O sigui, en aquests casos, crec que hem d'intentar utilitzar les opcions aquestes que us comentava de generar exàmens diferents a cada estudiant. Exàmens diferents, però ben dissenyats. És a dir, si l'examen té 10 preguntes i cada pregunta, per exemple, és sobre un tema, 10 preguntes, tenim 10 temes i cada pregunta serà d'un tema. Doncs tenir unes col·leccions de preguntes, uns grups de preguntes per cada un dels temes. Preguntes que, posades unes al costat de les altres, doncs tinguin la mateixa validesa i evidentment, serveixin per avaluar el mateix nivell de coneixement, d'acord? Per tant, el que deia al final, lligat amb això, no? Sobretot dediquem temps a pensar bones preguntes. Fent servir exàmens d'aquests, clar, evidentment, com més preguntes tinguem per cada una de les preguntes... Bueno, no sé si coneixes tu el sistema aquest de preguntes aleatòries. O sigui, sí, sí, val, sí. Preguntes aleatòries no és només de dir, mira, les 10 preguntes del qüestionari me les agafaràs d'una carpeta de 100. I llavors de la 100 barreja i n'agafa 10 i ja està. No, no és només això. O sigui, el sistema de preguntes aleatòries també ens permet de dir
El qüestionari, o sigui, l'examen té 10 preguntes. La primera pregunta serà una pregunta aleatòria d'una carpeta que en té 20. Val? La segona pregunta serà una pregunta aleatòria d'una segona carpeta que en té unes altres 20, no? Que són les del tema 2. La tercera pregunta serà d'una tercera carpeta del tema 3, que té preguntes només del tema 3. Llavors, primer nivell. Cada pregunta que vegi cada estudiant de cada una de les 10, perdoneu l'exemple aquest de les 10, faig com a exemple agafo examen tipus de 10 preguntes, 10 temes. Cada pregunta serà una de 20 de cada... Evidentment hi ha una inversió inicial que generarà molta pregunta aquí, eh? Però serà una... Cada pregunta serà una aleatòria de cada 20. A més, li barrejarem les 10 preguntes, l'ordre. I, a més, si són opció múltiple, A, B, C i D estarà també barrejat. Si agafem una formuleta senzilla d'estadística i mirem, la probabilitat de que un examen coincideixi és pràcticament nul·la. Val? O sigui, hi ha d'haver molts intents de resposta perquè un examen d'aquests es reprodueixi exactament igual. Llavors, evidentment, el que comentava ara entremig, hi ha una feina important de generar, però segur que amb els anys que porteu fent el mateix examen heu acumulat moltíssimes preguntes. Hi ha la feina inicial aquesta de picar, però com lligat amb el que deia al començament, un dels avantatges de fer servir el sistema de campus, el qüestionari, és que tota aquesta inversió inicial de feina, bueno, és reutilitzable sempre a futur, d'acord? Bé, no sé si responc. Clar, evidentment, els ordinadors personals no podem... A veure, relacionat amb el navegador aquest segur d'exàmens, podríem demanar-los que s'instal·lessin al navegador segur, que això els impediria que poguessin engegar qualsevol capturador de pantalla. Altres opcions, eh? Però, clar, la dificultat de que els ordinadors personals no hi podem entrar. És que no, el suport de la universitat no dona tampoc. O sigui, el suport tècnic, el SAU, tampoc dona suport a ordinadors personals. Llavors, clar, per això diem millor utilitzar ordinadors de... Entenc que són 100 estudiants, 90 estudiants, les aules no donen, però també us podríeu plantejar, si tenim exàmens configurats amb aquest sistema aleatori que intentava descriure ara, si tenim exàmens configurats d'aquesta manera, en fer torns, també. En que en una aula de 50 o de 40 o de 30 fem 3 torns, un mateix matí, per exemple. Clar, si tan aleatori és molt difícil. Regina, no sé, eh? Si t'oriento o et desoriento. No, ens serveix moltíssim totes aquestes idees cançons perquè són opcions, però bueno, ho hem valorat tot, i és difícil, però sí que tot el que ens has comentat jo crec que ens ajudarà moltíssim a poder organitzar millor l'examen. Sí, moltíssimes gràcies. En qualsevol cas, quan us poseu a preparar l'examen, contactem i en tornem a parlar i potser ara deixo de comentar-te alguna opció que potser seria igualment útil, d'acord? I ho mirem, però en principi serien les opcions. Aquesta dels torns també estaria prou bé. Però bueno, totes van lligades una miqueta a tenir, no? Tot aquest volum de preguntes generat, dissenyat primer i generat després per promoure, diguéssim, aquesta generació aleatòria d'exàmens, no? Doncs moltíssimes gràcies, Andreu. A tu per la pregunta. Ara teníem la pregunta també de la Maria Dolors Sató. Si sí. Vols obrir el micro, Maria Dolors. Sí, hola, bon dia. Gràcies. Bon dia. Tània, gràcies, Andreu, també per la presentació. Simplement una pregunta que ara m'ha ve al cap, perquè sempre que he utilitzat el qüestionari no he fet servir mai allò de la contrasenya, no? I me sembla interessant, però llavors tu deies és perquè tots comencin a l'hora, però perquè comencin a l'hora, bueno, jo el que feia servir no és el temps d'obertura del qüestionari, no? Llavors entenc que són com dos mesures de seguretat o com ho lliguem amb el temps d'obertura del qüestionari. Exacte. Mira, tot és simultani, podem combinar-ho tot, podem utilitzar-lo tot, res, una cosa a l'altra. Llavors, el tema de temporitzar amb un examen presencial, no? Que és, diguéssim, el tema principal del webinari d'avui, no té massa sentit. Vull dir, és molt més fàcil que juguem amb el tema aquest de la contrasenya perquè matem aquells dos pardals d'un tret. Ens assegurem
que fins que no tinguin la contrasenya no podran començar a respondre, independentment dels temps que tingui el qüestionari, val? Que jo en aquest cas els deixaria ja deshabilitats, no els faria servir. El tema de la temporització té més sentit amb el context que teníem fins ara, no? De semipresencialitat o de distància, en què tothom es connectava des de casa. De la mateixa manera, des de casa també ho podríem haver definit igual. Vull dir, no posar temps d'obertura ni de tancament ni límit de temps i simplement decidir nosaltres, remotament, si els connectem a tots el Teams, que el Teams ara té límit de 1.000 connexions, sempre i quan els estudiants tinguin bona connexió wifi amb el que ara teníem. Val? O sigui, ja bona connectem a tots el Teams. Esteu tots aquí? Sí, teniu el model obert? Sí, ho teniu tot obert? Perfecte. Doncs mira, la paraula clau per començar el qüestionari és tal. Entren i comencen a respondre. Val? Esteu tots responent? Sí, perfecte. Editem un moment, la canviem i ja està. I amb això evitem que qualsevol altra connexió que hi hagi a partir del moment que han canviat la contrasenya puguin respondre al qüestionari, encara que tinguin les credencials dels estudiants, etcètera, etcètera. Val? Per tant, són opcions complementàries, però amb el context d'un examen presencial a l'aula, jo no em preocuparia tant de temps i no temps. Vull dir, si no posem cap tipus de límit de temps ni temporització, el que fem és quan ens trobem a l'aula, vinga, esteu tots a punt? Sí. La clau és tal, comencen, canvio la clau perquè no accedeixi ningú més des de fora i en el moment que s'acaba l'examen, o sigui que ja veus que tothom plega, val? Si volem expulsar gent de l'examen també ho podem fer, entrant i tancant l'ull de l'examen directament. Vale? Els expulsem a tots, que no cal, perquè segurament que hauran acabat tots a temps, hauran complert els límits de temps, etc. No sé si contesto el que em preguntes. Sí, sí, sí. L'únic que jo pensava que era més segur també doncs, posar un moment de tancament del qüestionari, a més de la contrasenya, potser, però bueno, potser no cal. Perquè, de fet, cada estudiant, quan acabi l'última pregunta, si el fas retroactiu que no pugui tirar enrere, ja ha acabat també, vull dir, ja no pot fer res. L'únic problema seria que si algú té problemes per accedir, diguéssim, amb la contrasenya, que se li penja una mica a l'ordinador qualsevol cosa, que pogués també disposar no, del temps. Si l'examen ha de durar una hora, doncs una hora des que ell ha entrat, des que ha entrat cada persona. Exacte, o sigui, com et deia, són opcions complementàries. Que tu dius, mira, vull que tothom tingui el mateix temps i que ningú pugui utilitzar un minut més del que li toca en el cas de que no hagin pogut entrar tots al mateix temps, no? Perfecte. O sigui, a la part, volia compartir-vos ara l'altre cop la pantalla, en la part aquesta de temporització, doncs en lloc de jugar amb les dates d'obertura i tancament, no? Doncs de dir, mira, com a molt cada estudiant em podrà dedicar 60 minuts. Llavors, independentment de un ordinador, tenim un ordinador que ha trigat 5 minuts més a arrencar o s'ha penjat i ha hagut de tornar a arrencar, doncs aquell estudiant, quan torni a entrar, amb la clau que li donguis, tindrà 60 minuts igual que la resta. Vull dir que és tot complementari. Ara bé, en una situació ideal, on tots els tenim en una aula, els ordinadors, tots encesos, tots funcionen, sí, l'internet funciona, fantàstic. Tots entren al mateix moment, en el moment que els donem la clau, una miqueta controlem com faríem amb un examen en paper, no? El teniu tots? Vinga, sí, doneu-li la volta. Vinga, comencem, no? La clau. Bé, la gent va acabant. Ei, que porteu ja 58 minuts, 2 minuts. Val, vinga, els 2 minuts ja ens donen els exàmens en paper, no? Doncs aquí el mateix. Ei, que porteu 58 minuts, que d'aquí 2 minutets tanco. O hem d'anar tancant. O allí ja ho veuràs físicament que s'aixequen. O si vols anar a una taula i estirar-li l'examen, doncs ja entres al mòbil, actives edició, li tanques l'ull, no? Bé, no cal arribar aquí, però bé, que vegis que tot són opcions complementàries. Eh? Sí, vale. Moltes gràcies, Andreu. De res. Alguna qüestió més? Sí, bé, jo havia plantejat una mica més a dalt el fet de que ja ho has comentat, Andreu, però és el tema de si podem demanar als estudiants que s'instal·lin el sistema segur de el navegador segur, perdó, i la Dolors, que ha entrat com a convidada, també deia que tenia el mateix dubte. Entenc que, ja ho has dit, de fet, que és complicat, no?, el tema de la configuració no. I tot això, no els hi podem demanar que s'instal·lin res i que poden haver problemes que no puguem resoldre, no?, i per tant, se complica la cosa. Aviam, a la presentació, o sigui, el navegador aquest famós,
Bueno, serà famós a partir d'avui, no? El navegador aquest. De les, el, bé, us he d'ensenyar la pantalla. Sí, vaig, vaig. Aquí. Navegador. El navegador, quan anem al qüestionari, bueno, és que millor que aquí, anem aquí. Veieu aquí l'apartat aquest? Navegador segur. Vale, fem una miqueta més gran. No, doncs no ens serveix perquè com que ja hi ha intent-respost, vale, quan un qüestionari hi ha una resposta d'un alumne, això ja es bloca i ja no pots canviar, evidentment. Eh? Vale, bueno, us ensenyo la foto. Les opcions que tenim en un examen nou de 0, de trinca, nou de trinca, que no ha contestat cap estudiant, en principi són aquestes dues. Llavors, clar, aquí la instal·lació del navegador no és com el Chrome, que me l'instal·lo, obro i ja funciona. El navegador sí, s'instal·la, obres i ja funciona, però hi ha un parell de paràmetres que s'han de configurar, o sigui, que requereixen editar un programa, o sigui, obrir un programet de configuració del navegador i posar-li que la URL que obrirà quan s'executi és campusvirtual.urb.cat. O sigui, requereix d'una acció prèvia per part de l'estudiant en el seu ordinador personal, perquè, clar, no podem agafar 90 ordinadors de 90 estudiants, fer un sau i dir, ei, obrem tots els ordinadors, instal·lem això. Això no ho podem fer. Llavors, per funcionar igual que funcionava en una aula, s'haurien de descarregar l'instal·lador, que això és gratuït, és un navegador gratuït, s'instal·la, podem explicar els passos molt fàcil de com fer la configuració. Seria possible i no seria complicat, però clar, és el que es comentava una miqueta aquí. Si han d'estar ubicats en una aula, encara que siguin 90, si jo m'ubico durant el que dura, perdoneu que sigui pesadet amb això, si jo m'ubico a la part posterior de l'aula i més o menys, és que m'estalvio tota aquesta feina de demanar als estudiants que s'instal·lin, perquè sempre n'hi haurà algun que tindrà alguna excusa i sobretot aquell que no hagi estudiat, no hagi preparat, com quan estàvem a casa. I normalment els problemes els teníem amb estudiants que no havien arribat a l'aprovat i llavors doncs, o m'ha fallat internet o hi ha hagut la meitat de preguntes que se m'ha penjat a l'ordinador. Clar, són coses molt complicades de comprovar des remotament. I llavors, doncs, és una complexitat tècnica més que li afegim al desenvolupament de la prova. Llavors, tot el que puguem fer per evitar aquesta complexitat addicional, millor. Que si volem el navegador sí o sí, l'últim que em quedava, perdoneu, hi haurà una tercera opció que tenint el navegador instal·lat sense cap acció per part de l'estudiant, val? El que fa el Moodle és quan l'estudiant prem el botó, llavors s'executa el navegador i el Moodle li passa una configuració al navegador que fa que allò funcioni sol. Allò funciona sol sense requerir cap acció de l'estudiant. És més, aquest fitxeret, aquesta configuració que li passa al navegador segur, només funciona per aquell examen en concret. Quan en creem un altre d'examen, la petició que li fa el navegador és diferent. Val? Què passa? Això ja està implementat, però hem detectat també algun problema. Alguna versió de Windows 10, aquí el resum és el que us deia. Afegeix un component més de complexitat a l'hora d'execució de la prova, o sigui, a l'hora de dur-la a terme. Si ho podem evitar, millor. Aquesta altra opció que us comentava del fitxeret, de l'automatització aquesta del Moodle i el navegador, és una opció que potser encaixa més amb el context que teníem abans de proves a distància. Però també qüestionable fins a cert punt, eh? Perquè per molt que jo pugui garantir que l'ordinador que utilitza l'estudiant per contestar-me no pot obrir finestres, no pot engegar un gravador de pantalla, qui li impedeix doncs, tenir el mòbil gravant la pantalla o parlant amb algú o tenint amb algú assegut al costat. Vull dir, no... Vale? Bueno, no sé si acabo de respondre, si responc o no. Possible ho seria. O sigui, els hi passem l'enllaç de descarregar el navegador, la configuració que han de carregar i situats dintre l'aula, quan obrin l'examen, sabrem que no podran sortir d'allà. Mentre responguin l'examen, no podran obrir un Chrome, navegar per internet, copiar, enganxar, no podran fer-ho, això.
Bueno, no sé, fem algun intent, ara la primera convocatòria, fem algun intent. I fins i tot quedem i intentem crear una pagineta d'ajuda que sigui amb l'enllaç del navegador, amb els tres passos que ha de seguir l'estudiant de configurar-ho. Abans de fer la prova, demanar-li a l'estudiant crear un qüestionari perquè l'estudiant ho provi, que tot li funciona, crear un qüestionari configurat amb restricció al navegador segur. És a dir, ei, estudiant, has d'entrar, has d'obrir l'examen, vale? Serà requisit perquè puguis presentar-te la setmana que ve l'examen de veritat. Entra aquí i respon-me aquestes dues preguntes. Has pogut entrar? Les preguntes poden ser, no? Has pogut entrar? Sí. Quan he entrat he vist el tal, verdader, fals. Sí, vale. Bueno, tindrem la resposta de l'estudiant, sabrem que haurà entrat amb el navegador segur instal·lat des d'un ordinador seu. Per tant, el llistat d'aquesta prova d'examen ens figurarà que l'estudiant 1 ha pogut entrar des de l'ordinador seu, per tant, el dia de la prova de veritat no, aquest estudiant en concret no hauria de tenir problema. I si van sorgint problemes, doncs hi ha d'haver marge per veure, per solucionar-ho, no? Provem-ho. No ens tanquem en banda inicialment. Podem fer-ho, d'acord? Sí, veig per aquí que hi ha persones que han de marxar. Bé, són i quart. No sé si hi ha alguna qüestió més. No, el xat ja no quedava cap pregunteta. En qualsevol cas, sapigueu a l'última diapositiva suport.campusvirtual@urbcat i a veure, oberts a que fem la preparació aquesta amb alguna prova que tingueu ara, sigui parcial o sigui del tipus que sigui, podem provar-ho. Amb aquests contextos de nombre d'estudiants molt gran, que han de portar el seu ordinador, que no hi ha aules, provem-ho, però jo el que faria una mica és això, preparar una pagineta, que això ho fem nosaltres, molt senzill, i els hi facilitem a l'estudiant que s'instal·lin i que entrin en un qüestionari el moment que vulguin, quan vulguin, a provar que allò els hi funciona. Si han pogut entrar i han pogut contestar, és que els hi ha funcionat. Llavors ja sabem que aquells, el dia de la prova, no han de tenir cap problema. No hi ha excuses. No, és que no m'he pogut preparar, se m'ha penjat l'ordinador, no em funciona el navegador. No, tu has entrat i m'has contestat aquestes dues preguntes que són requisit perquè el dia D puguis fer la prova. Vale? Doncs quedem en contacte i anem parlant. Genial, Andreu. Moltes gràcies per haver-vos connectat. Bueno, espero que hagi estat útil. Continuem.